Per què sobreu amb l'aigua? Perquè volem. Per què tires el carril batet? La bossa està allà. Perquè no vull, perquè la bossa està molt dura. Per què tires l'aigua? Perquè no vull. 80 països del món viuen d'escassesa crònica d'aigua. Els camps de golf de dimensió mitjana gasten 225.000 litres d'aigua quan es reguen. Cada habitant de la comunitat europea gasta 150 litres d'aigua al dia. Utilitza l'aigua de la pluja per regar les plantes. Revisa les assumptes que t'aporten els sistemes al camp. Dutxa, no et banyis. Tret els plats a l'aixeta amb poc d'agua. Engega la rentadora i els rentaplats quan estiguin ben plens. Canviar l'aixeta mentre estem en el temps o mentre fa temps. L'aigua és vida.